Bon dia, Jardí. Bon dia, fill. Saps on som o no? Estem a Quart d'Onyar, A Quart d'Onyar. al costat de Girona, a Can Ginesta, al bar Gigi, de tota la vida. Sí, senyor. Vam demanar permís, ens han deixat. Sí. En parlarem d'aquí un parell de podcasts, ens continuen deixant entre els bars. Però bueno, nosaltres ho intentem. Doncs res, Veurem una mica què tenim per aquí, no? primer podcast. Primer podcast que publicarem. Que no sigui l'últim, però farem el primer. El primer, sí. Que sigui el primer, que no sigui de primer, bueno, una mica Sí, així. doncs res, comencem? Ja està, sí, 1, 2, 3, ja. Què? T'ha molat, la sintonia? No? Te sona? L'has fet tu? Algo així. Es diu Marta. No sé si l'has escoltat mai. Marta, es diu? Marta. Tona, Gafarot. No. Ah, vale. No, l'altre sí, l'altre es diu Jordi. Sí, Però la primera. de l'Spotify. Spotify. Però la primera és d'un altre puesto. Sí, és un senyor que toca el clarinet. No, sento dir-te que no és en Woody Allen. En Woody Allen. Potser si fos en Woody Allen ens clausurarien ja el podcast abans de començar. Seria una mica més car, poder. Tu és molt sèrio, això, no? És molt És sèrio. molt sèrio, tio. Sí, mira que molt tontos que som, que ho estem fent sèrio, això no pot ser. Bueno, va. Vale. Demana la cervesa. Hem de demanar la cervesa, no? Va. Que tontos som. Mira, comencem molt bé perquè resulta que jo me n'he anat a la barra a demanar i m'he portat el micro, però hem deixat el mòbil aquí, que és el que realment grava. Doncs, home, ja portava una estona parlant. I quan arribo aquí va i el tio m'havia parat. Hosti, Però si ho hem de posar també, posem-ho, si vols, posem-ho. Si no és prou tontos que vale. volem ser. Jo què sé, tio, jo... És dir, tot el que he dit no ha servit de res. No, ara torni. Però no, ara podem tornar a demanar. No, però És que he demanat les tapes ja. ho farem 2 vegades, ja està. No passa res, ja pagaria la següent. És veritat que he demanat una birra sense filtrar, perquè és aquella que està preparada. He demanat una tapa de calamars, una tapa de... Bueno, ara ho veuràs. Un tapa de tot, no? Perquè no hi havia gaire... No ho tenien allà, però ho té dins. Sí, no. Perquè intimida aquest fill de Déu. Sí, per qui ens escolti. Ai, no, si grava aquí. Per qui ens escolti, no estem en streaming. No estem en l'streaming. No, ara no vingueu a Can Ginesta, que no hi som. Per l'streaming és important. Streaming. És molt important que t'streaming. Els teus amics, la teva família. Bueno, total, doncs que aquest podcast al final serà bàsicament tapes i cervesa, segurament, no? Al final, Bàsicament. Tapes i birres i ja està. beure refrescos, Fanta o sueps i així, tampoc no, perquè això el sucre. No, el sucre va tan malament. Exacte, porta molt de sucre. El sucre no, I llavors el que farem serà provar les tapes, no? I no sé l'objectiu quin serà, poder buscar la tapa més ben parida o no? Jo crec que sí, aviam, de totes les tapes que fem, aviam quina ens mola més. Segur que apuntarem a algun lloc, perquè jo demà, Hem de fer un rànquing. la setmana que ve fas anar a un altre lloc i ja no sé què he menjat avui, Sí, haurem de fer un rànquing. Sí. Mira, el que ens ha portat aquí, a mi el que m'ha agradat més serà aquesta. El guai serà que a mi m'agradi una i tu una altra. Per tant, aquí no hi ha guanyador possible. Ara tot se supos que un podcast això es grava i prou, però quan hi hagi algun tipus de desavinença entre opinions, llavors es grava en vídeo a YouTube, perquè hi ha ara hòsties davant el portal, o sigui, a la vorera del bar. Clar. Que fa barri, fa poble, això també, i vulguis que no fa audiència, Molt. també la violència. Sí, no això sempre trau. És que un dia és el refrany, la violència fa audiència. Hòstia, buit això. Vinga, va, que no pari. Ara. Hòstia. Merci, chico. Está poniendo aquí, ¿qué pasa aquí? Hombre. Ara. Vaya. ¿Quieres alguna o no? No, me... Bueno, tenim el comentari del dia ja. Bueno, El de l'Àfrica ha sigut brutal, Bon comentari. tenim aquí mateix, Sí, tocar. i tant.
A tu li treus espina? Home, el gat sí, Això tan grossi. Ah, tu no? No. Ah, doncs endavant. Però sí, per què li treus? Ni que t'haguessis d'ennogar, no? Això no és nata. No, és veritat. I a més està cruixent l'espina aquesta. Bueno, En primer pot tirar ja la merda tot. ja, Déu, cas a fondo. tenia pressa per anar a veure la mare a l'Àfrica. A l'Àfrica, bueno, a l'Àfrica has de córrer perquè no arribes, No arribi tard. Pensa que també, a més, si tu vols, ara, si vas en cotxe fins a l'Àfrica des d'Espanya, has d'agafar molta arrencada perquè el de Gibraltar els surti volant. Sí, però pensa que tot fa baixada ja. Bueno, doncs igual. I així has de saltar tota l'estreta, No he arribat mai a Gibraltar, la veritat. Sí, Tampoc. Jo el que sí que vull veure és l'estret de Gibraltar. Vam anar a altre... Quina distància hi ha? O sigui, quina amplada té, perdó. Res, això... Pim-pam. L'amplada mínima són 14 quilòmetres. Vale. Per això, ja has de quedar un salt de 14 quilòmetres, has d'agafar arrencades d'aquí. Ai, que no te passi com aquell vídeo que vaig veure del rus, que anava amb un nida... Un nida de nivell. Que es va quedar... Que no li faltessin 3 metres o 4 de cotxe per arribar a l'altre cantó. Poc que me'n recordo. És el rus aquell que es carda alta baix, amb un bloc de pisos, que ja, lo interessant és veure com devien pujar el cotxe allà dalt. I li falten pues, tot el cotxe, bàsicament. I es carda alta baix i surt el rus. Tot viu. No passa res, No, home. Vale, nois. Hòstia, merci, els Ali. tres. Us falten els calamars a la romana, vale? Vinga. Vale. Gràcies. Aquesta salsa de brava pica, Sí. A vegades m'agrada molt perquè estan tallades d'una manera molt curiosa. Ei, amb això haurem dinat o no? Sí? Nosaltres sí. Tu no vas a dinar ara? Si vaig a dinar a la casa dels meus pares, el meu mare em quedarà un plat de rostit, que no sé si me'l podré quedar. Bueno. Ahir vam anar a Crespià, a assajar. Això ja és cada dissabte, ja? No, Cada 15 dies. Va. cada cop que podem. Vale. Almenys sí, la intenció és fer-ho cada 2 setmanes. Però... falta poder. Ara hem quedat pel 12 d'octubre. Bona data. No, però perquè ja anirem una mica més tard perquè hem de veure el desfile. Vale, home, i tant, la cabra. Que és viva, la cabra? La cabra? Hi ha moltes, són totes iguals, perquè tampoc podien quedar cada any una diferent i poc eren tardies. Ja, tenim, comencem. Banderilles. Banderilles, cada que eren banderilles. No, per bitxo, que a mi el picant no m'interessa. Vale. Ho deixo per en David. Exacte. Jo soc com la depuradora. Bucarons no, seitons. Seitons amb vinagre. Sí, de fet sí, quan jo he fet bucarons, És que si fem un podcast en català, si ja pots l'etiqueta en català, hem de dir seitons, sí, doncs. Si no carden a la presó. Però clar, que depèn de qui ens escolti, ja no comencem bé. Diguem-ho bé, sí senyor. Vull dir, seitons, bucarons, i no passa res, però ja sabem de què parlar. Després tenim calamars. Boníssim. Calamars amb anís julivert, això. La senyora truita de patates. Que aquest és un altre tema. Amb ceba o sense ceba? Em sembla. Sempre? No, quan és igual. I és que em fa gràcia que em preguntin aquesta perquè se m'empixa totalment. Clar, no. És molt fàcil. És que sembla que quan t'ho pregunten, només puguis menjar una truita de cada puta vida, saps? A vegades pot menjar, a vegades sense. Ara mira un i dic, posa'm a les Està, dues. perquè més ous. O sigui, hi ha 3 ous. S'han mort totes les gallines, hi ha una gallina vella que ha fet els últims 3 ous i s'ha mort. I hem de decidir si la truita de patata va amb ceba o amb ceba. Clar, jo sincerament, posa-me-la com vulgui. Si tens ceba, doncs mira, me posa ceba. Si no en tens, doncs no tira per res. No. Jo em sembla Per exemple, un passa a casa a la sobre, de per la truita. I no t'hi posa ceba i tu t'agrada amb ceba. No, és que no... Perdoni senyora, també, però la truita és que no portava ceba i m'agrada ceba. Clar, ja pots prendre els anells, ja pots prendre... sempre que... Gràcies. Que deu explicar. Mira, l'única cosa que sí que et dic que mai de la vida és la truita, la pizza amb pinya. Veus? Estic amb tu. La fruita cuita rima, perquè és maco, fruita cuita, però no, més enllà de... no. A mi em costa barrejar el que veus tu, perquè inclús la poma
anar a la... Hòstia, com pica. Hòstia. Hòstia, com pica. Que per cert, no ho he dit, m'han portat l'àguila, sin filtrar. I estàvem tinguent la discussió de que les llaunes m'explicaven que s'havien de posar... L'etiqueta al revés. Exacte. Les llaunes fotos van amb l'etiqueta al revés, aquestes. Les àguiles sin filtrar. T'explicaré el gust que tenc més tard. Perquè ara mateix m'està picant molt el bitxo. Ja, això ja està. I m'ha matat completament el gust de tot. Em vaig fotre una cerves voladores. Ja l'he vist, passa que és una sessió nipa d'aquestes de 4 graus i pico o alguna cosa. I no voldria desperdiciar la marca, però fluixeta, no em va. Hi havia un regustillo que no sé. No va acabar de fer el fet per convèncer-me al 100%. La veritat. I que una cervesa no et convenç al 100%, ojo, Pues ja. Colacao Nesquik. Però és que m'ofenc que em pensi aquesta cosa. Nesquik de tot el Mira, dia. man. Sí, gràcies. Més que ara perquè és instantani. Estic amb tu. Jo vaig anar a cara al meu cosí quan era petit. Em posava molt nerviós al matí perquè ell era de Colacao. I jo no suporto la de calenta. Clar, si no és calent d'allò fred, no ho sols. Està una vida remenant i... He vist els avis urani i soltres abans aquest collons de material que van ser més al Colacao. Hi havia un truco que era, si tenies temps, era el meu cas almenys, és a dir, posaves un colín d'un dit de llet, et posaves el de Colacao i feies com una pasta. I a poc a poc... Se van haver d'inventar la Vaticao. Perquè algú es pogués fotre allò sencer, ja, la puta mare. No sé si era el truc molt petit i que fes com una pasta fosca negra mal parida. I llavors, el Nesquik es va avançar i va dir, tu, fota-li pols, fota-li llet i ho barreja i ja està. No, estic amb tu, jo soc Nesquik. Hi ha hagut un complot pel mig, una túria i l'àguila s'infiltrava. Això de tenir alguna daura, bé. Bueno, les daures, i daura també té, o Dama ha fet la sense gluten de doble malta també, que, bueno, encara que no sigui celíac, també aquestes acaba embotint menys. A mi em va molar molt la d'ahir que et vaig dir. Aquella que era la 7, em vas dir? Aquelles dos són de les panets, En tenen dos, la Turnover i la Another Fucking Neipa, en diuen. Una és una APA i l'altra una Neipa. Està bé, perquè jo li vaig demanar una IPA i em va posar una APA, doncs. No, va posar una Neipa, va posar la 7. Vale, perquè anava a dir, jo li vaig demanar una IPA. Neipa és New England... Espera, com era jo? Una IPA és, això, Indian Pale Ale. La Neipa és una New England Indian Pale Ale. I la APA és una American Pale Ale. I les IPAs aquestes es veu que... Espanya no té res d'això. Per Espanya té l'Estrella i l'Àguila s'infiltrava. Que és la Cruz Campo que, bueno, deixem-ho estar. Que deien que si bevies una Cruz Campo i et fumaves un Gold Coast... Ja està? Traspassaves? Sí, algo passava, desapareixia la gent. No he provat mai. I ara ja no sé què temps amb la del Gold Coast. Què estava explicant, això de la cervesa? Ah, no. I et diuen que això està gravant. Penso que sí, Aviam? Sí, tot ho grava, això. Vale. Ho grava tot. És igual, això és per la fe. No, retallem d'aquí. Les IPAs ho explicaven, ara ho explicaré malament, però vull dir que l'essència és aquesta. Bueno, durant molt de temps la Índia va ser colònia anglesa. No? I els anglesos cauen cervesa. Els fotos un dels fotos volen veure cervesa. Sí, està clar. L'anglès no No veu tots, cervesa. No tots, Encara és de poca cervesa. Bueno, perquè és que es bada i no li arriba cap a cap. Ja li encarrega la família sense. Porten 57 cerveses i ell, tu tenies una festa anglesa, però arriba al palet, perquè arriba un palet i sense parar el camió. Que avui no estic dient pipí, perquè el pip fa venir pipí, no? I quan tornes ja només hi ha unes buides i un palet cremant i tota rossa amb els ulls dels palet que no saben ni què són. Hi ha un palet cremant. Què vull dir-te? On t'anava a parar? Allà a la Índia hi havia els anglesos i nosaltres volem cervesa també. Clar.
I què feien? D'Anglaterra la portaven a la Índia. Pel camí fermentava més o hi havia algun procés o alguna cosa que no hi comptaven i quan va arribant allà era més amargant. Hi havia posat una mica de graduació i al final dius, què farem d'això? Ja ho serem, no? Això s'ha de veure. I no estava malament i ja funcionava. Però sí, era això, Era una cervesa que d'origen era com una lager d'aquestes que tant no sé, però igual. Pale Ale sí que és la varietat de llúpol i de malt, tot això les cerveses que es posen per fer la cervesa. I durant el procés del transport, sense saber-ho, feien que la cervesa posés una mica de graduació perquè fermentava més i a més guanyava aquest punt amargant de l'EPA. I es va inventar això i després a partir d'aquí doncs l'American Pale Ale, la New England Pale Ale suposo que és el mateix però a nivell, ja són variacions. La cervesa aquella que tenies tu ja deu ser añeja, no? No, bueno, allò ja, jo crec que ja és un torró. S'ha agafat la meitat allò, tu el treus i és un torró. Menjarem torrons de cervesa per Nadal. Hòstia, jo n'he de tornar a fer perquè... La gripau blau. La gripau blau. I és que de totes les vegades que la vaig fer, no te sé dir si cada vegada marcava més. Què passava? Alguna cosa passava. I mira que havia canviat vegades, I el color va passar el mateix. És a dir, la primera vegada va quedar un color impressionant, taronjat, total. I després, color caca, però vaig anar pitjor, Bueno, caca, és una torrada, la cervesa. Aquí vaig anar. I vaig dir, mira, saps què et dic? Li quedaré un parell de cullerades més De lo que sigui. torrat, sí, torrada. I la vaig acabar de fer quasi negra. Quasi aconsegueixo fer neguines. Bueno, aquestes en diuen, bueno, els stout, però no ho sé, aquí ja no hi ha. Però clar, no sé en què fallava, si amb el llúpol. No, perquè és que... Un dia farem aquest podcast amb en Pere del sindicat, que és una enciclopèdia d'això. I allà no fan tapes, però fan empanades argentines. Bueno, tenen. I al final també pots mica, però parlarem, allà centrarem molt més amb la cervesa artesana. Que ja li diré, Pere, vine i ens expliques, com va cada tipus de cervesa, encara que sigui l'essencial. I ben explicat, no? Que és una Imperial Stout, que és una IPA, que és una APA, que és una NEIPA, que és una Session, perquè també hi ha la Session IPA, que són com les IPAs, tenen un gust similar, però tenen menys graduació. Que no sigui això el que em falta, una mica de formació. Bueno, aquests kits també. Jo explicarà. Jo vaig comprar la recepta, Sí, al final compres és el material, però no es dimets res. O sigui que després sí, bueno, si pots agafar i dir, posaré més això, posaré més d'algú altre, i aquí d'aventura. Aquí a partir de la tercera o quarta vegada, ja el que feia era això, comprava. Mira, pillaré aquest tipus de cibado, aquest tipus d'allò, i aquest tipus de llúpol, no sé què, i penso que cada vegada la cagava més. Bueno, no. Vaig dibuixar molt. Jo quan fem cervesa em van dir, bueno, és que si no ho fas bé pot ser tòxic i morir. Jo li vaig donar al pare del meu jefe la gripau blau I no va funcionar, no? Encara és viu el cabron. Per educació em va dir que, bueno, m'acabava. M'hi jugava la feina aquí, Sí, va, aquí m'hi jugava la feina, Proposta culinària, no sé. Provar la truita de patates, de patates millor, amb una mica de vinagre. Ja està. Això és el que volia portar. La teva aportació de tot el podcast és molt bé. Provar-ho. I jo no ho he provat encara, però m'han dit que hi ha gent que ho fa i que li agrada molt. Una filla amb ceba. No, una filla amb ceba és una broma. Blau ferrat, també. Amb una mica de vinagre. No menja mai un ferrat? Sí, però és recomanable. amb vinagre? Amb vinagre. Vinagre? T'ho prometo, sí, una mica de vinagre i ho xapes tot i està bo, diu. Però tu quan li carregues vinagre en la pell fa pix, pa, pi. No, home, no, després. Sí? Clar. Carai. El podcast que escoltareu és molt probable, no, ja ho sabem, la qualitat de gravació és bastant justeta.
És mediocre, sí. Hem volgut fer un segon podcast per fer-ho més bé, però no es pot repetir el que diem. Quan passen les coses, passen. Sí, el bo havia de ser el primer, que el sentireu com el cul, però ressona més bé dins el cul, gravat dins el cul, que com ho vam fer l'altre dia. Bueno, ho hem de provar. Ara m'has espantat una mica que sàpigues com sona algo gravat dintre un cul. No vull saber aquesta informació on te l'has tret. Suposo que espero que sigui imaginació pura. I tant. Però perquè a l'internet trobes coses molt rares. No, Però sí que el podcast que escoltareu, fills meus, la gravació, o sigui, la qualitat no és la millor, els propers estaran més ben gravats, però crec que hem decidit unilateralment cadascú pel nostre costat sense discutir-nos gaire. Exacte, l'últim cop, perquè ja ens vam quedar sense bateria, però ens vam liar hòsties aquí, va ser molt maco. Bueno, però liar-nos hòsties, ja, més o menys un parell de cops a la setmana, dos cops a la setmana ja ho fem. L'altre dia, no direm el nom, Fa salut. ja te vam anar, pim, pam, pum, Sí, hasta algun ganivet. Vas agafar aquell ganivet en aquell moment? Que Sí, vaig dir, li vaig clavar amb ell, li vaig dir, para ja, Digue'm, David. para ja. I tant. És com aquella vegada aquí, ara ja es pot dir, no? O no? Encara es pot dir aquest nom? Encara existeix o no? Bueno, penso que sí, No, l'altre, Llagostera, vale, ja ho hem dit tot, doncs. Bueno, no, també va ser molt maco, allò. Sort vam tenir nosaltres de no ser majors de 16 anys. Bueno, sort, no, perquè vam haver de patir, no. Estar fins 3 hores a la comissaria, no, això no ho explicarem perquè els importa un pit o dos. Exacte. Però, més que ara que serveix això, Ens serveixi d'experiència. Sí, No dir, No, però és dir, no has vist mai res, mai has vist res. no, No. t'ho ensangrentat de dalt a baix. És igual. Has vist algú? No. I aquesta sang, jo sempre, allò, un gram al cul, que es veu que es fa... Un gram al cul. Un gram al cul. I dalt amb el cul. No, però allò, un punt, no t'has fet mai, un tallat a la cara que sigui sangre. Però... Sí, la cara és molt exagerada. Total. Això, està dit, no? Ja està? Vale. Aprofitarem el podcast com sigui, el primer que vam gravar, amb una qualitat més que discutible. I tant. Hem de fer una I valoració. a partir d'ara els podcasts estaran més gravats, més gravats no, més ben gravats. Més gravats. Més gravats no pots, es grava el nivell de gravació. Gravarem més rato, doncs bueno. Vale, ja està, i el rotllo que ens estan fotent aquí, Va, hem de fer una valoració. de què? Però la farem després de la... De la publicitat. No, de la pixada. Vale. Jordi, hem acabat? Sí, m'he acabat com a amics, almenys. Bueno, És important, no se sap mai. no ens liem a hòsties, és bo. Això de les hòsties, això... Però després ho provem. Hem acabat bé, Plens? Jo, perquè Total. per la manera que sóc, jo dinaré ara. Tu dinaràs, tu? Jo no, tio. Home, Jo dinaré d'aquí un rato, però ara no. vale. El problema, i si no dino serà perquè no sé què fer per dinar. Què podíem fer? Pots tornar a casa als teus pares i així ja... No, perquè ja la meva mare ja t'ha dit que farà un rostit, que jo me'l portarà davant i me l'hauré de menjar i després tot serà un drama. Valoració del que hem menjat, és a dir, fem un resum, hem menjat croquetes, Sí, però un altre cop. O sigui, però un altre cop. no hem sapigut de què era aquella croqueta. Sí, era croqueta de rostit. Val. Tot és rostit. Fixa't que tot és rostit a partir d'ara. Molt bé. Bueno, bona. Però després el peix aquell tampoc tenim ni puta idea. Era un peix marí, era un peix de mar. Però no era blau, jo no l'he vist blau. De dintre era blanc, és un blanc trencat, un blanc perla. Peix gris. Peix grisós. Hosti, peix gris. Grisós. Grisós. La grisós sí. Era grisiós. Era graciós. Com la cacera, no? Exacte. I, bueno, les patates blanques... L'altre ja vam fer-ho, vull dir, això no és una puta merda, això, ara. Escolta'm, no comencis a dir paraulotes, perquè també en sé, i la cosa no va per aquí, I com acabarem? Hòsties. Ensenyant el cul. El cul? Posats a dir cul, ensenyem el cul. Però quan hem dit cul? Mai. Hem dit... Bueno, Per quina conversa és aquesta? Sí. la cosa va en declive, definitivament. A mi m'han molat les patates braves, encara que tu t'hagi deixat... Avui... Veig unes... Noto una cosa així amb tu. No, però ja estic millor. Ja està? Ja m'ha passat, Ara la felicitat. A veure, aquí. Calamars a la planxa, boníssim. Com sempre. Croquetes m'agrada molt. El peix, fregit, bueno, bé, també, faltaria saber ben bé. Jo diria, així, tirant-me a la piscina, Va, seitons, fregits, jo crec que era. pot ser.
Què més? La truita, una mica xosa. Xosa càustica. Com es diu? El femení de Fast and fat, fruita. és a dir, quan un menjar li falta sal és fat. És fat. I si és femella, el menjar... Jo li diria que l'he Si trobat és, sosa. si és femení, una truita que és sosa, càustica. Sí, jo també l'he trobat una mica fada. Però bueno, és el que dèiem l'altre dia, que de fet no sé quina de les dues explicacions farem servir, si aquesta o l'altra. Combinem una mica de tot. És a dir, poses una paraula d'un cantó i una paraula d'un altre. I I això cada s'entén lletra. de puta mare. Com els escrits aquests d'anònims, te voy a matar, no? I que la T és de lectures, la E és del setmana d'un altre. Fixa't, no sé per què serà, No, jo mira, no sé què vas a dir. la cosa s'està animant. Sí. Jo només m'he fixat que de cervesa n'has portat una per tu i ja està. Això és el que sí que m'he fixat. I què ha passat aquí? Xeco, una túria! No, la tuya no, una complot. Sí, t'ha agradat, la complot? Oh, ja m'ho havia fotut. Perquè hi ha un tio amb... Tu, a més, pensa que d'aquí mitja hora tu has d'estar pels puestos, eh? Ah, sí. Ja tenim de sobra. Mare de Déu. No pateixis. Ja, has tornat a venir sense gorro, eh? T'ho veig de l'altre dia, has de venir amb gorra. Ah, sí? Mira aquesta cresta. Ah, sí. I t'ho vaig dir, per què no has portat una gorra? I has de dutxar-me, poder, algun cop. Això ja no es porta. Ah, no, ja no. Jordi, Què? encara em va el micro. Bueno, ja va de fer-ho. Sí. En fi, ens despedim de Can Ginesta. Sí, adiós. Adiós. Mira, I ara ho estàvem dient. El següent podcast, on serà? No sé, estic mirant a veure si pot ser a la carreta del Ter, Va. o, si no, què deies tu? A Glugluts, els Glugluts. Bueno, Glugluts, o sigui, tan... És el que es farà segur. Ara, exactament. Vale. Hem de decidir quin serà el següent. Ho hem de decidir ara mateix? No, jo els deixaria amb l'intriga. I a nosaltres també, perquè no tenim ni punyetera idea. Què sembla? Doncs ja està, això ho direm en exclusiva. El dimecres... No, hosti, ara ja m'he emmerdat, el dimecres no sé si ens trobarem. Però sí, dimecres, a la tarda, Va, publicarem una història dient a on anirem el proper podcast. vinga, fet, va. Fixa't, M'ha molat, imagina't. M'ha molat molt. Va, Ho dit. doncs farem això. Doncs va, esperem que us hagi agradat molt el podcast, o no, això ja no és cosa nostra. Bueno, una mica sí. Bueno, podríem posar una mica més de ganes. Però bueno, serà un podcast que hagi escolaix, saps? Que Bueno, jo ganes hi puc posar, una altra cosa és que surti més bé o Bueno, menys. però és que el primer són les És ganes. participar. Si no poses ganes, què? I tant. Doncs ens veiem el dimecres, farem l'història, i ja muntarem a... Exacte, i que ens segueixin. A fer el dròpol. Sí, donin el like. El like. Like... Hi ha molts likes. Sí. Bueno, dos de famosos, hi ha Like Jiménez i Like Casillas. I ens poden seguir on ens poden seguir? Al YouTube YouTuber. i a l'Instagram. Ara som podcasteros, no? Podcasters. Podcasters. Que és aquella, és una pel·lícula, no? Ah, sí? Podcasters. Tararit tantero. Però va, deixem-ho ja, prou de tonteries. Tots som. Ens veiem el dimèrcoles i ja Ja està, tenim seguim. a menjar coses. Vinga, doncs va, seguim-nos, podcasters. Adiós. Adiós.